El Dia de la Pau se celebra cada 30 de gener en honor a Mahatma Gandhi, que va promoure la no violència com una manera de resoldre conflictes. Aquesta data ens recorda que les paraules i les accions amables són més poderoses que els enfrontaments. A la nostra classe, podem aplicar els valors de la pau tractant els altres amb respecte, ajudant els companys i evitant discussions innecessàries. Per exemple, si algú no entén una activitat, en comptes de riure'ns, podríem explicar-li o demanar al mestre que l'ajudi. A més, és important no excloure ningú dels jocs o activitats, perquè tots tenim dret a sentir-nos part del grup. La pau també significa aprendre a resoldre els problemes de manera tranquil·la, buscant solucions en equip. Si sorgeix un conflicte, en lloc d'enfadar-nos, podem parlar i escoltar les opinions dels altres per arribar a un acord just. De vegades, fins i tot demanar perdó és un gran acte de valentia que reforça la convivència. Finalment, no oblidem que, encara que el Dia de la Pau se celebra només una vegada a l'any, podem practicar-la cada dia amb petits gestos, com somriure, saludar o compartir el que tenim. Aquests actes poden semblar petits, però tenen un gran impacte en la vida dels altres i en la nostra pròpia felicitat.